cosa. I clar, encara avui, qualsevol cosa, clar. Clar, o sigui, has de treballar i t'has de formar, i si el producte potser a vegades no t'agrada o la situació no et convenç, sí que tu mires des del punt de vista de feina, de, bueno, algú hi aprendré i experiència que agafo. Exacte, molt bé. I bé, i d'aquí, després de fer que una sèrie de treballs, després de cada companyeros, passes a Los Hombres de Paco. Mm-hmm. Interpretar a un dels inspectors d'assumptes interns, que són bé, una mica aquells éssers que sempre toquen els nassos a les ficcions policiaques, no? Sí, sí. Això és la meva feina, el Pacheco. Com va ser el teu pas per la sèrie? Breu, podríem dir que sí. Breu. Em van fotre un tiro, o sigui que breu. Breu. Ja ho, però, sabies que te'l fotreaven el tiro? O? Sí, sabia que, que era una intervenció, però bueno, més o menys curta. Llavors no sabia com em matarien, sabia que em matarien, però bueno, no sabia com. Però va estar bé, vaig passar bé el dia aquell del tret. A més, amb la companya, amb la Laura Domínguez, em portava molt bé, que és una cosa molt important, portar-se bé amb els companys del lloc de treball, i va estar molt bé. Llavors, bueno, quan et maten o quan et fan fora d'alguna manera de la sèrie, doncs és una mica trist, tristes, sí. Però bueno, t'acabes acostumant ja. Llei de vida, sí. Bé, i ara parlarem d'Àguila Roja, però abans hem de passar per... Sí, aquella secció, la família del Facebook. Doncs sí, David, cada setmana és així, eh? Cada setmana ho fa. Estic... el Vito Corleone, clavat. Sí, estic fent aquí una campanya, a veure si us retiren del programa. No, m'ha dit que ho faig clavat. Però ja no sé com fer-ho. Estic portant convidats, a veure si vosaltres feu canviar l'idea, però no hi ha manera. El recolzeu i llavors es creix. Puc dir que entre els actors això està contínuament. Joan Dimissió. Veus? Vale, molt bé. Sol, bueno, que tinc Jarvis. En Jarvis, que encara, bueno, encara hi fos una mica de seny. Però bueno, avui estàs malalt, eh? T'has d'aprendre... Sí, estic una mica així.